Som fabricants professionals de màquines d'envasat automàtiques de llaunes de productes de cànnabis. Adopta un motor elevador de desacceleració, sistema de control d'alimentació automàtic. Quan falta material i el mecanisme d'elevació del tipus cubeta està completament tancat. No contaminant, sense fuites, alimentació, pesatge, farciment i control complet d'automatització. Equipat amb una coneguda combinació ultraminiatura nacional, la velocitat d'ompliment és ràpida i la precisió és elevada. Sistema d'interacció home-ordinador amb pantalla tàctil en diversos idiomes. Operació visual, també pot registrar el nombre total de llaunes, la velocitat de passada i l'error individual de cada lot. Es completen un total de 4 corrons de costura al mateix temps per garantir un alt rendiment de segellat. Màquina de tapar a prova de pols, resistent a l'oxidació, fàcil de mantenir, bella i duradora. El corró de pressió de l'etiqueta està fabricat amb material de silicona suau, que no presenta cap ratllat al producte i l'etiqueta està ben fixada. Alta precisió d'etiquetatge, motor pas a pas subdividit o servomotor per enviar etiquetes, lliurement precís.